Molt bon dia, joves de moda. Avui us portem un capítol diferent, com ja n'hem fet algun altre en aquest canal. I és que avui no us mostrarem una població en concret. Us mostrarem un indret que és molt important per a una gran part de la població de Catalunya, tot i que la seva construcció va tenir uns anys una mica grisos. Benvinguts a Sau! El pantà de Sau està situat a l'espai natural de les Guilleries Savasona, a la comarca d'Osona. La seva construcció va començar el 1942 i va acabar el 1966. A part de produir electricitat i emmagatzemar i canalitzar les aigües del riu Ter, amb els anys s'ha descobert que Sau és un destí turístic de primer ordre. Fins aquí cada any hi arriben milers de visitants per gaudir de l'entorn, banyar-se a les seves aigües o fer esports com ara la vela, el rem o l'esquí aquàtic. Actualment el pantà es troba gairebé al 90% de la seva capacitat. Perquè us feu una idea, amb l'aigua que hi ha ara mateix, es podria vestir una ciutat de 200.000 habitants durant 10 anys. Som a l'àrea d'esplai del pantà i aquí hem quedat amb la Meritxell. La família de la Meritxell va viure al poble que avui està sota de l'aigua. A més, ella és informadora del parc i ens podrà explicar moltes coses sobre aquest entorn. Sí, efectivament, nosaltres teníem aquí una finca i tenim una casa, una masia que es deia La Riba i era casa dels meus avis paterns. El meu pare, de fet, encara hi va viure fins ben bé quan tenia 6 o 7 anys i va tenir temps inclús de fer la comunió a l'església de Sant Romà de Sau, que ara està del tot submergida a l'aigua. Saps per què es va triar aquest lloc justament per fer un pantà? Doncs diuen els enginyers del moment que quan vam començar a fer els estudis es veu que aquesta zona reunia les condicions idònies per fer-ho possible, tant a nivell hidrogràfic com climàtic com de medi ambient i també començant pel riu Ter, que era un riu molt caudalós, com podeu comprovar ara mateix, que tot i que hem passat 3 anys de sequera, doncs només fa falta que plogui una mica i de seguida s'omple l'embassament. I Meritxell, com van viure aquest moment d'haver de marxar d'aquí, les famílies que hi vivien? Pel que m'han explicat i el que he llegit, doncs depenia de cada cas, d'acord? Hi va haver molt marge, tant com van durar les obres, uns 20 anys. Però podríem dir que la majoria de gent ja va marxar ben bé a principis dels 60, el 1960 ja havia marxat pràcticament molta gent, perquè de fet l'embassament es va inundar l'agost del 1963, no? I en aquestes alçades ja estava tot expropiat i tothom havia marxat. I què se'ls va oferir a canvi o què se'ls va proposar? La compensació va ser o bé econòmica o bé se'ls havia de donar una casa d'iguals característiques a les que perdien, tant casa com terres. Però com que aquesta casuística costava molt d'aconseguir, perquè aquí estem en una vall que tenia un riu que la vorejava, no? Que les terres eren fèrtils, això era molt difícil d'aconseguir un altre lloc i per tant es va traduir que la majoria de gent van agafar els diners i es van espavilar per la seva banda. La majoria de gent va anar a viure a altres llocs de la comarca. Molta a Vilanova de Sau, però també a altres llocs de la comarca d'Osona i de fora inclús, com per exemple Manlleu, Torelló, perquè en cap moment es va pensar substituir el poble que es perdia per un altre, perquè quan parlem de Sant Romà de Sau nou, no ens referim a un nou Sant Romà de Sau per ubicar-hi les famílies que havien perdut la seva casa, sinó que és la colònia de treballadors on la companyia constructora de les obres, de la presa, i va situar els treballadors de la presa, d'acord? Per tant, hi ha una diferència clara. D'alguna manera penso que hi tens una estima especial en aquest lloc, que fins i tot t'ha dut a portar-hi part de la teva feina, Sí. perquè ets informadora del parc. Sí.
Bueno, sí, jo com a informadora del parc i del municipi, doncs, quan vaig entrar-hi a treballar i va coincidir amb una de les baixades del pantà i vaig pensar, veig que hi ha molta gent interessada en la història d'aquest lloc, potser seria hora de promocionar-hi d'alguna manera. I a través de l'empresa de serveis culturals en la qual treballo, Lux Mundi, doncs es van organitzar visites guiades i, de fet, és una experiència que agrada molt a la gent perquè és una història que jo explico, diguéssim, de primera persona. Tot i que jo no hi vaig viure, és un relat, no, que a mi se m'ha agradat, que forma part de la meva herència familiar i per tant això ho transmeto en les visites guiades i la gent ho nota i ho agraeix moltíssim. Som al parador de turisme de Vic-Sau, que forma part de la xarxa estatal d'aparadors. Si voleu fer una escapada tranquil·la, aquest és el lloc ideal. I a més tindreu unes vistes del pantà immillorables. Ens dirigim a Sant Pere de Casserres, l'únic monestir benedictí de la comarca d'Osona. Aquest monestir es troba al cor d'Osona, en un entorn privilegiat i rodejat per un dels meandres del riu Ter. Alfons, explica'ns una mica la història del monestir. Ens hauríem de remuntar al primer registre documentat que tenim, el 898, on aquí hi ha un castell amb termes, el Castrum Serrae, castell de les Serres, Casserres, que li dona el nom al monestir. Llavors, arrel d'això, la família Cardona, amb aquestes mines de sal que tenen allà baix, el que decideixen muntar aquí és aquest gran monestir benedictí a prop de l'any 1006. Aquí doncs, es fa una inversió de capital immensa per fer una gran església, que ara l'heu visitada, i llavors, arrel d'això, s'instal·la una comunitat de monjos benedictins a partir del 1011. O sigui, això té relació amb les mines de Cardona. Té relació amb la família Cardona, que eren els vescomtes d'Osona. Correcte. Curiós. I la llegenda aquesta del nen petit amb la burra, El sant. la saps? Sí. Ens expliques? Bé, es diu que precisament dintre de la família Cardona hi neix un nen. Als 3 dies de néixer aquest nen comença a parlar. I diu que morirà en menys de 30 dies. Que un cop mort posin el seu cos dintre una petita urna i que una mula cega el carregui. Aquest animal ha d'anar caminant i allà on s'aturi han de construir un monestir advocat a Sant Pere de Casserres. Si us ve de gust, aquí dins hi podreu veure un audiovisual que us explicarà la història del monestir. Això era un antic dormitori. Mireu com eren els llits d'aquella època. Un mal d'esquena. Dins d'aquesta aigua s'hi han trobat diferents cadàvers. Si tu no vols ser el següent, potser hauries de començar a subscriure't i a seguir-nos tant a YouTube com a Instagram. És broma. Comença a subscriure't. Ha arribat la més que esperada hora de dinar i avui hem vingut fins a un dels restaurants més populars de la comarca d'Osona. Aquest any celebra el seu 55è aniversari. Hem vingut fins a Fusimanya, sinònim de bons embotits i bona brasa. Si per alguna cosa és conegut Fusimanya, com us he comentat abans, és pels seus embotits. I quina millor manera de començar aquest àpat que amb una bona fusta d'embotits amb pa de coca. Perquè us en feu una idea, el bisbe negre, ingredients, carn, greix i cornes de porc, 87,7%, sang, 10%, sal, tripa natural, pebre i espècies. Ara aneu al súper i busqueu què posa a l'etiqueta. Tant a mi com al Marc ens ha sorprès molt agradablement el sabor d'aquest xoriço. Semblava fort, és molt suau, però a la vegada té molt gust a carn, a alguna cosa especial que no sabem trobar què és, però és de veritat que és molt bo. El següent entrant, que ens venia molt de gust a tots dos, és aquesta esqueixada de bacallà. Al damunt porta aquesta picadeta de pebrot verd, pebrot vermell, cebeta i oliva negra. Molt correcte. Oh! Atenció a aquest xuletón de quilo de vaca madurada. A mi és que realment m'agrada la carn així, tal com ha vingut. Posarem una mica la pedra a aquesta banda perquè s'escalfi, però aquest punt per mi seria perfecte. Doncs mireu, xuletón de quilo liquidat. Per cert, molt important, de la fusta embotits, el que no us mengeu, us ho posaran per emportar. Això està de luxe.
I per acabar, un dels postres que més em flipa, el catalanet. Gelat de torró amb una neuleta i ratafia. Quan es va construir el pantà de Sau, molta de la gent que vivia a Sant Romà, que és el poble que avui hi ha sota l'aigua, va ser traslladada a Vilanova de Sau. I avui hem quedat aquí amb la Mila, que de història del pantà en sap un tros. Mila, quina relació tens tu amb el pantà de Sau? Pues els meus pares, el meu pare va venir a muntar les comportes del pantà quan s'estava acabant, ja s'havia construït l'obra civil. Llavors ell va venir aquí a muntar, ell feia de muntador de comportes a tots els pantans. Van venir de Ponts, va estar també per Lleida, va estar a Escaldes i llavors va tocar doncs, aquí. I llavors, com la meva germana ja havia nascut i venia amb ma mare i anàvem voltant de poblet en poblet, doncs ja van decidir quedar-se aquí al pantà quan va acabar l'obra en si i es va quedar ja a treballar bueno, era l'encarregat de manteniment. I m'has comentat que vivíeu a Sant Romà Nou. Sant Romà Nou. Quins records tens d'aquell temps? Doncs molt bonic. La veritat és que eren moltes famílies, moltes d'origen de tot arreu, perquè hi havia famílies que havien vingut de Galícia, havia famílies que havien vingut de Càceres, d'Andalusia, els meus pares venien de Lleida i de Granada. Quina repercussió ha tingut el pantà per aquesta zona? Mira, quan es va construir realment va haver un abans i un després de la construcció del pantà. Clar, Vilanova de Sau, Sant Romà de Sau, era un poble molt feréstec, aquí al mig de les Guilleries, com podeu veure. No hi havia ni carretera, o sigui, eren camins rals, el que hi havia en realitat. Per tant, amb la part aquesta va venir molta gent a treballar. Pensa que aquí la població eren sobre els 1.200, actualment som uns 300. En aquell moment doncs, hi havia botigues, hi havia bars, hi havia diner. O sigui, hi havia cèntims, encara que fossin poquets, però clar, en un poble rural que viu del carbó, que viu de la ramaderia, clar, el que era el tema de la liquiditat econòmica no hi era. Era més d'intercanvi, d'anar a Vic a vendre al mercat. Clar, en aquells moments corria diner. Llavors, el que era el poble en si, doncs, tothom, els expropiats, perquè els hi van prendre les terres, i van haver de marxar i els hi van pagar per les terres, i els que eren d'aquí del poble, doncs, perquè realment aquí hi havia vidilla. Però, malauradament, tot això té una part una mica més fosca, que no s'ha explicat gaire, no sé si perquè no interessava o per què, i és que molta gent va morir a la construcció de la presa. Sí, no només de la presa de Sau, sinó de totes les preses que es feien. Pensa que s'estava desenvolupant el Plan Hidrológico Nacional en aquells moments. Aquest pla, Franco s'ho va apropiar, però en realitat no va ser idea seva. Això venia de la Segona República. Hi havia una idea de controlar el que eren els rius i llavors utilitzar el que eren les preses per energia elèctrica. No hi havia electrificació. Pensem que tot just estava començant a posar llum a les cases. Llavors tot això venia donat per fer aquesta construcció de pantà. Llavors, el pantà de Sau, concretament, per documents que s'han trobat, pel llibre que va escriure en Lagunes i que va estar ell investigant, realment, i per testimonis directes, se sap que al voltant d'una 50ena de persones van morir a l'obra. Perquè el que eren com diem ara, els EPIs, o sigui, tot el que són les mesures de seguretat, en aquell moment no existien. Allà caia una vestida amb 10-12 homes a sobre i baixava fins a baix. No anaven lligats, no hi havia arnesos, vagonetes que tombaven, hi havia les barrinades també, o sigui, clar, rebentaven la roca i llavors això es feia amb dinamita. Clar, també va morir gent amb la dinamita. Clar, i llavors el que sí que interessava al govern, a l'Estat, amb Franco, és que no constessin com a morts a l'obra, perquè llavors havien de pagar la família, s'havien d'indemnitzar, i això és el que no volien, i a més donava mala imatge. Llavors què feien? Que si una persona estava malferida i se l'emportaven de seguida, i si moria a l'Hospital de Vic, a Santa Creu, la defunció era Santa Creu. Ja no constava mort a l'obra per accident. Llavors, clar, això és una de les coses que realment és la part fosca, no d'aquesta obra, sinó de totes, les males condicions de treball, el poc menjar, lo malament pagats que estan. Per tant, una part és la part, com sempre, legal, i la part, diguéssim, que és la que consta, i l'altra és la realitat.
I fins aquí el Trinxera d'avui. Nosaltres hem gaudit moltíssim d'aquest entorn i esperem que a vosaltres us hagi servit per conèixer una mica més la història d'aquest lloc. I res més, ens veiem a la propera. Fins una altra, Trinxeraires.